alcalde i en nom de tots els paterners i les paterneres, és el meu desig oferir-te, Nostra Senyora, tot l'afecte i el fervor del nostre poble, perquè sentes el mot que et volem i et venerem. I avui, sigam tot un clam que demana la Mare de Déu, dona-mos pau, Mare d'Espanya i Sol de València, la teua pau reina en el nostre món, fora la guerra d'Ucrània, fora la guerra de tots els països i les discòrdies en les famílies, que la pau reina en el nostre món. Tu eres la princesa i la reina de la pau, tu eres la mare que unís els cors de les persones. Tu saps, Mare de Déu, que avui és un dels dies més feliços de la meva vida, perquè te vull i te voldré. Visca la Mare de Déu! Visca!